Els tractors han col·lapsat la plaça Imperial Tarraco, que presentava aquesta imatge tan poc habitual, completament plena de vehicles agraris. La concentració ha aplegat centenars de tractors que han arribat a Tarragona a les 12 del migdia. A poc, els vehicles s'han anat col·locant fins que no ha quedat més espai a la plaça. Una mobilització que ha plegat pagesos de diferents punts del territori. Un acte per donar suport al referèndum i que ha mostrat el suport del món agrari a l'1 d'octubre. Per què volem ser independents? Perquè tothom vol ser lliure, tothom vol manar de casa seva i ningú ens ha de vindre a imposar les coses des de fora i, a més, mal imposades. Una concentració multitudinària que han fet l'últim dia de campanya i que avisen no repetiran diumenge. Asseguren que aniran a votar, però no tenen previst bloquejar els accessos als col·legis electorals. Un dels punts de sortida dels pagesos ha estat la Conca de Barberà. Han arribat a Montblanc a les 9 del matí i han entregat un manifest de suport als alcaldes de la comarca. 21 dels 22 donen suport al referèndum. Ho fem amb solidaritat amb el poble de Catalunya per defensar els seus drets, les seves llibertats, de suport als alcaldes imputats i la pagesia catalana no podia restar al marge de la mobilització ciutadana. Per tant, avui toca mobilitzar-nos, toca sortir. No hi ha consignes agràries, avui les consignes són civils, són de democràcia, són de defensa d'aquests drets fonamentals, individuals i col·lectius. En total, de Montblanc han sortit una trentena de tractors que han anat fins a Valls. Allà els esperaven els pagesos de l'Alt Camp, uns 250 tractors. Les columnes de vehicles han sortit també del Baix Camp i del Baix Gaià. Tots s'han trobat a Tarragona, a les portes de la subdelegació del govern central.